La Diputació de Barcelona és una institució de govern local que impulsa el progrés i el benestar dels ciutadans del seu àmbit territorial. La Diputació de Barcelona treballa per garantir l'equitat en l'accés al benestar a tota la població de la demarcació. És per això que caminem fermament cap a l'Smart Region, una comunitat de ciutats intel·ligents on tecnologia i ciutadans seran els impulsors del canvi. L'Smart Region s'assenta sobre l'ús intensiu de les TIC, promovent nous models d'organització més sostenibles, eficients i transversals a tot el territori. Noves formes de relació entre l'administració i la ciutadania més transparent, més participativa, més propera i personalitzada als ciutadans. La Diputació de Barcelona veu en l'Smart Region una realitat creixent que millorarà les relacions entre els ciutadans. La demarcació de Barcelona avança cap a una Smart Region amb el suport econòmic, tècnic i material a projectes Smart municipals. Això es fa mitjançant el catàleg de serveis de la Diputació. En primer lloc, l'estratègia Smart Region de la Diputació de Barcelona ofereix als seus municipis un recurs material, la plataforma Smart Region, una plataforma urbana per a la gestió integral de la informació i la presa de decisions amb una visió holística de la ciutat. Aquesta plataforma, basada en Centilo i desenvolupada amb components de codi obert, és capaç de rebre, emmagatzemar i processar dades de diferents fonts d'informació, interconnectant-les de tal manera que permeti que qualsevol ciutat pugui tenir tots els avantatges d'una Smart City. Aquesta solució permet la compartició i rèplica de solucions entre municipis, així com l'intercanvi de coneixement i l'optimització de recursos. En segon lloc, l'estratègia Smart Region ofereix als municipis de fins a 75.000 habitants un ajut econòmic per a l'adquisició de dispositius integrables a la plataforma Smart Region. Diverses ciutats de la demarcació de Barcelona han posat en marxa sistemes d'eficiència en àmbits de l'energia i la gestió de l'aigua, la recollida d'escombraries, sistemes d'aparcament intel·ligent i gestió de trànsit, entre molts d'altres. Finalment, també s'ofereix un recurs tècnic anomenat Desenvolupament d'Estratègies de Ciutat Intel·ligent. Aquesta assistència tècnica s'ofereix als municipis de la demarcació per a la definició i desenvolupament d'estratègies de ciutat intel·ligent de manera holística o per al disseny de solucions de ciutat intel·ligent per a àmbits de gestió municipal concrets. A més, mitjançant les dades obertes, es promou l'accés de la informació als ciutadans i a les empreses, se'n facilita l'explotació i es promou la creació de nous serveis innovadors per crear noves oportunitats de negoci i serveis. La Diputació de Barcelona aspira a convertir-se en una Smart Region, una comunitat de Smart Cities i Smart Villages amb l'objectiu de garantir l'equitat en l'accés al benestar a tota la població i millorar la qualitat de vida de les persones.